Bona tarda. La veritat és que volíem dirigir aquesta interpel·lació al senyor Pere Aragonès. El senyor Pere Aragonès com a vicepresident i primer responsable polític de tot l'aparell de govern, però avui no hi és. Ens han dit que és a Madrid, dialogant amb la senyora Carmen Calvo. Imaginem que estarà presentant el programa de reivindicacions del poble català, començant per la necessitat d'alliberar a totes les preses polítiques, les 28, les condemnades en el judici del Suprem, però continuant també per les desenes d'empresonades aquests dies que han estat criminalitzades per ell mateix i pel govern del qual forma part. Però bé, semblava que en absència del senyor Aragonès ens contestaria Meritxell Budó com a consellera de Presidència, però tampoc hi és. Ha anat a Montblanc per les riuades, cosa que ens sembla justificada. Així doncs, finalment, hem de dirigir aquesta interpel·lació a la consellera de Justícia, Esther Capella. Doncs bueno, bé, la dirigirem a vostè, senyora Capella, en nom de tot el govern de la Generalitat. El poble en lluita està fent caure caretes i demostrant i destapant la cara més autoritària d'un règim que no es pot sostenir. L'estat espanyol s'aguanta avui sobre la repressió i la força bruta. Violència policial desfermada, justícia polititzada i un sistema mediàtic concentrat en mans d'uns pocs que serveix com a eina de control social. Una eina per fer-nos oblidar qui és que decideix què és i què no és violència. Avui el senyor Iceta demanava al govern condemnar no només la violència passada, sinó la violència futura. I nosaltres li volem preguntar al senyor Iceta, condemna vostè la violència concreta, efectiva i completament il·legal que Turquia aplica sobre el Kurdistan? Vostès que demanen violències, o sigui, condemnes de violències futures, no tenen cap problema per dialogar i fer-se fotografies amb un Erdogan que és el màxim responsable. O a les senyories del Partit Popular, què en pensen de doña Cayetana Álvarez de Toledo, que divendres passat parlava de vagues colpistes, però que en canvi no tenia problemes el juliol del 2017 per aplaudir les guarimbes que cremaven vius xavistes i que posaven bombes al centre de Caracas. Recorden? Sí, senyories, recordin. Altamira, corazón de Caracas. I és que vostès castiguen certament no la violència en majúscules. Vostès el que volen condemnar, perseguir i castigar és la contestació a les injustícies i a les formes d'opressió. El que volen castigar és la denúncia d'un sistema absurd i injust i la denúncia d'unes institucions maquillades de democràcia, però que són absolutament incapaces de donar resposta als drets i les necessitats de la majoria treballadora. I aquesta política de criminalització de la dissidència política no només afecta els països catalans, sinó que també afecta a tots els pobles oprimits per l'estat espanyol, a la lluita popular de la classe treballadora murciana pel soterrament de l'AVE, a les burgaleses contra l'especulació al Gamonal, a les extremenyes per uns serveis ferroviaris dignes o a l'Andalusia contra la privatització de la sanitat pública. Davant d'una crisi ecosocial que amenaça les nostres vides, d'una crisi econòmica que es preveu encara més dura que les anteriors i que pretén robar el futur a milers de joves, davant de totes les dones assassinades per la violència patriarcal, l'única resposta és una esmena a la totalitat. Una esmena a la totalitat al capitalisme i un estat espanyol que avantposen els interessos de corruptes i banquers als interessos de la gent. Aquests dies, milers de persones, malgrat els costos personals, polítics i col·lectius, segueixen ocupant places, viles i carrers. Aquests dies, milers de persones demostren dignitat. I escoltin bé, això no s'aturarà ni se solucionarà amb més de 600 persones ferides, algunes d'elles greument mutilades, 200 detingudes i 28 companyes empresonades. No s'equivoquin. Per molt que el senyor Marlaska surti a amenaçar en presó, per molt que la Fiscalia intenti que totes les que participen en aquesta revolta social acabin a presó, encara que el govern de la Generalitat assumi aquestes demandes de presó,
com ja ha passat. Cada companya ferida, cada companya detinguda, cada companya empresonada és un motiu més per seguir-nos mobilitzant. I al final també és un motiu més per encendre benzina al foc. És aquest camí el que volen seguir? A nosaltres no ens sembla que sigui ni la millor via ni la manera més intel·ligent d'abordar la situació. És cert, el principal responsable de la repressió és l'Estat i el govern espanyol, però el govern de la Generalitat n'és plenament corresponsable, perquè ha estat incapaç de dibuixar cap sortida política clara a l'escenari actual, perquè malgrat el president Torra va apuntar a l'exercici de l'autodeterminació abans de que finalitzés el mandat, cosa que era el compromís de Junts per Catalunya i Esquerra Republicana i pel que es van presentar a les eleccions el 21 de desembre, aquestes dues mateixes forces el van desmentir i desautoritzar de forma pràcticament instantània. Mirin, el president pot tenir millor o pitjors intencions, però la veritat surt en les accions i en els fets. Del seu govern en parlen les seves accions molt millor que qualsevol discurs eloqüent, ple de retòrica i simbolisme republicà. Avui mateix, als matins de TV3, el conseller Buch parlava de retornar a la normalitat i de vetllar per l'ordre establert. Però es pot saber de quina normalitat ens parleu? De restablir un ordre en què els consellers del govern defensen que el Departament d'Interior avali l'atropellament de manifestants amb vehicles policials com a forma de dispersió? D'un ordre traduït en permissivitat perquè la Policia Nacional dispari unes bales de goma que estan prohibides des del 2014 per aquest mateix Parlament? De l'ordre d'una extrema dreta a la qual es deixa campar impunament amb signes evidents de connivència entre els Mossos d'Esquadra i el feixisme? D'una ordre que permet que periodistes siguin perseguides per fer la seva feina? D'un ordre que permet que els especuladors facin fora a les veïnes de casa seva? D'un sistema judicial, consellera de Justícia, que ordena que es tanquin webs i facin registres de seus d'organitzacions i d'advocats? Mirin, em sembla que si avui es fes una votació honesta en aquesta cambra, si avui nomenessin els interessos de partit o els equilibris de govern, avui fins i tot els partits que governen votarien a favor d'unes eleccions. I això ho sap i ho veu tothom. Nosaltres, ja ho hem dit per activa i per passiva, no sostenim aquest govern i no, tampoc intentem mantenir una ficció d'unitat independentista i menys encara amb aquest govern. La nostra unitat és amb el poble, és amb la gent que no s'arronsa, amb totes aquelles siguin dels partits de govern o de l'oposició, independentistes o no independentistes, que no accepten que es criminalitzi i es violenti el dret a la protesta, sinó que volen buscar explicacions al perquè de tot plegat i mirar de trobar solucions fora d'aquest sistema autonòmic i monàrquic, caduc, i aquest sí, violent. Aquesta és la nostra funció, és el motiu pel qual la gent ens envia aquí i no pas pel que vol el sistema, que és perquè les coses segueixin tal i com estan. Perquè, senyors i senyores, al cap i a la fi, les eleccions tampoc són cap solució. Per què les volen, aquestes eleccions? Perquè pugui ser president el senyor Torrent, perquè ho sigui Mas, perquè ho sigui el senyor Pere Aragonès. Bé, ara mateix sembla que el govern no vol avalar el president Torra, no vol que lideri cap solució política, però deixi'ns dubtar, igual que dubta la gent al carrer que es mobilitza ara mateix, que puguin ser el senyor Aragonès, Torra o el senyor Mas els que puguin solucionar aquesta situació. Gent que s'ha mogut més aquests dies per entendre el règim i per estar al seu costat i per parar les mobilitzacions que no pas per donar una sortida política positiva. Per nosaltres la solució rau en un altre lloc, rau en la gent mobilitzada. I per això mateix nosaltres els hi fem aquesta interpel·lació, perquè el que volem és saber quina és la resposta del govern davant d'aquest esgotament social. Què diu el govern davant del fet de que tota una generació constati que no té futur, que no hi ha futur en el si d'aquest sistema? Perquè ja han dit prou a que els bancs passin per davant de la gent. És l'enèsima